Tornem a estar al Petit Celler i ja saben que això significa bon producte, bon vi, bons caves i l'explicació que el Josep Pelegrín, benvingut Josep una vegada més. Moltes gràcies, igualment. I en aquest cas el nostre convidat, Sergi Garcia. Hola Sergi, què tal? Benvingut al Petit Celler i benvingut a Canal Taronja. L'explicació, ara us diem que és el Sergi Garcia, ens farà d'un producte o de més d'un, perquè avui ja veieu que tenim aquí damunt de la taula tota una sèrie de productes del celler La Gravera. La Gravera, tot amb una sola paraula, però m'imagino que també una declaració. Explica'ns una miqueta per què hem escollit La Gravera pel programa d'avui. Bé, doncs perquè crec que fa uns vins superinteressants a Costers del Segre, al Ferràs, per ser més concrets. Són uns vins que darrere els vins hi ha un missatge, hi ha una idea de fer vi, no? És a dir, no és fer vi per fer vi, sinó que és amb una intenció, no? I cadascun dels seus productes és diferent entre si. Aquí tenim una gamma superampla, des d'un blanc jove, un blanc amb més envelliment i així tota la gamma, no? Un vi jove, un vi biodinàmic, no? Doncs és un celler superactiu, molt modern i que fa uns productes molt interessants que crec que hem de conèixer. A més fa un vi dolç també, que també tastarem, i un projecte nou que estan engegant que després el Sergi ja ens explicarà. Parlarem. Dèiem al Sergi això, no? Dic que ja només el nom ja és una miqueta... El nom ja paga, no? Sí. Sí, bueno, és un espai singular a Catalunya, és la recuperació d'una antiga gravera, mitjançant una tasca de treball ecològic i des de fa uns anys ja estem immersos en el treball en biodinàmica, no? Si voleu després entrem una mica o mentre anem parlant de què és la biodinàmica, què representa i sobretot on ens fixem, no? No només amb el vi sinó en tot el conjunt, no? Sí, perquè jo crec que últimament qui està al cas del món del vi segurament ho sap o n'ha sentit a parlar, però aquest concepte biodinàmica ha entrat com un huracà, com un vendaval darrerament. Al principi eren 4 i ara d'alguna manera s'ha incorporat i m'imagino que la gent barreja vi ecològic, biodinàmica, potser val la pena explicar una miqueta què és tot plegat, no? I tant. Què és la biodinàmica? Bé, per expressar-ho ràpidament i que ens pugui, el telespectador ens pugui captar, doncs l'ecologia, diguéssim, que treballa i es fixa de la planta en amunt, no? Llavors hi ha una absència de químico-sistèmics, no? No hi ha cap treball invasiu amb productes químics de síntesi, perquè no hem d'oblidar que el vi és un aliment i que és quelcom històric entre el qual la societat ha argumentat molts del seu camí. Llavors, l'ecologia hi ha aquesta absència, hi ha aquesta cura per l'espai i la biodinàmica va un pas més enllà. La biodinàmica es fixa sobretot en el sòl, d'allí on s'alimenten les arrels i de l'espai, és tot un conjunt. Llavors, hi ha una base que agafa també el calendari antic del pagès, perquè mirem molt a les llunes a l'hora de fer segons quines actuacions, però sobretot el que es basa és de donar tots els aports i els nutrients a la terra perquè els vins es facin molt més amables, complexos, singulars. Ràpidament el que busquem és, aquí a Catalunya és punta de llança a nivell de la península, però no hem d'oblidar que, per exemple, França, Itàlia, fa 30 o 40 anys que estan treballant en biodinàmica. Molts dels grans vins a nivell mundial, entre ells la Romanée Conti, que és probablement el vi més car del món, fa 30 anys que treballa en biodinàmica. Per tant, és una cosa que aquí hem adaptat o que hi hem tornat una mica més tard. Ara mateix ja heu vist que el Josep ha encetat l'ampolla, que és un dels moments clau sempre de qualsevol programa de vins i de qualsevol taula, però només m'agradaria fer un detall sobre Sou Costers del Segre, potser una de les denominacions d'origen més grans o més variades, més variopintes de Catalunya. Podria tenir moltes subdenominacions, quasi bé la pròpia. Sens dubte, a la DO hi ha 7 subzones, nosaltres representem aquesta subzona segrià, estem una mica ja al començament del Prepirineu, molt a prop del Congost de Mont-rebei, al final també de la Serra Llarga, per exemple, les vinyes velles estan entre 400 i 500 metres d'alçada, les vinyes de la Gravera estan al poble del costat, al Jarri, i estem al costat del Noguera Ribagorçana, del riu, però és una denominació d'origen que, diguéssim, té diversos punts i que en aquest sentit com a creació és jove, com a història en té molta. Precisament al poble on estan ubicades les vinyes, al Jarri, hi ha cubs de pedra del segle XV que donen fe una mica de tota aquesta àrea
per lo seca que és i per la poca pluviometria, no aquest any, però per la poca pluviometria que habitualment tenim, doncs els únics cultius i l'aliment base eren oliveres, vinyes, ametllers en menor mesura, però no hi havia res del que avui en dia, per exemple, hi ha. Nosaltres recuperem una altra vegada aquest estil, aquesta forma de treballar i amb un espai com la Gravera singular. Josep. Molt bé. Doncs vinga. Anem per l'altre, que d'entrada ja, abans de tastar, ja sorprèn fins i tot l'etiqueta. És una etiqueta cuidada i sí, la tenim aquí mateix a la caixa, no? Sí, tenim l'ampolla allà, que no la podrem girar l'ampolla perquè està encetada. Bueno, parla una mica del treball que fem al celler, és una mica la fusió de valors entre el jove, que és aquesta cara que veiem inicialment a l'etiqueta, i si li donem el tom, doncs l'adult, una mica la fusió de valors d'aquesta creativitat, aquest ímpetu que nosaltres tenim de millora contínua, combinat amb el retorn als orígens, el treball amb ecològic, el treball amb biodinàmic, el respecte, aquesta experiència, aquesta saviesa, i això és el que busquem combinar amb tot el que fem a la Gravera. Home, és un projecte molt engrescador, sobretot pel que comenta, que ells són biodinàmics per convicció i no per, diguem-ne, màrqueting, diguem-ne com sigui. Això que dèiem que està de moda i ara toca fer biodinàmica. Vull dir, ells ho creuen de debò i ho posen en pràctica. Això ja seria un debat que tindríem, de gent que s'apunta al carro perquè està de moda. Ells no és el cas i de fet només cal anar a visitar les seves instal·lacions per veure com cuiden la vinya, com cuiden el terra, com cuiden l'entorn, i això es reflecteix també en els seus vins. Per què hem escollit aquest? Per què hem escollit l'altre? Doncs perquè creiem que és un vi superinteressant, és a dir, sortim una miqueta dels vins complexos, difícils, que no vol dir que siguin millors, i ens anem a un vi senzill, un vi fàcil, més que senzill, un vi aromàtic, jove, refrescant, que té aquest punt que li dona, aquest punt com de mediterrani que li dona la Monastrell i la Garnatxa, les varietats amb les que està fet, superagradable amb nas i amb boca també, vull dir que en definitiva és cap on hem d'anar, crec jo, vull dir, està molt bé fer un tast, està molt... però costar més el vi a la gent, a la celebració, al beure i al disfrutar, que jo crec que això potser ens n'havíem oblidat una mica, últimament. Sí, una miqueta el món del vi amb el boom econòmic, qui més qui menys, tothom que tenia calés, jo no, tothom es va comprar un celler i es va dedicar a fer vins, i ara per desgràcia, evidentment, ha vingut la crisi, però s'ha resituat tot una miqueta i heu quedat els que, com deia el Josep, primer feu vi perquè us agrada, us estimeu el vi i sabeu el que feu. I d'alguna manera m'imagino que el que cal anar a buscar és això, és un producte proper a la gent, un producte que ens serveixi i que agradi. Hem de tornar amb això. Segurament hi ha hagut un distanciament entre el que és el consumidor i el plaer de gaudir d'una ampolla de vi. A diferència d'altres països com França, Itàlia, que són grans productors, al igual que ho som aquí a Catalunya i a la península, doncs aquí el consum ha baixat dràsticament, i no només ho ha fet amb hogars, amb les cases, sinó que ho ha fet també molt amb restauració. I aquí tots els cellers també ens hem vist penalitzant, i hem començat, i des de fa menys temps, a mirar a exportar, perquè també encara no hem acabat d'aconseguir el consumidor de casa, només encara una de cada 3 ampolles, una de cada 3 o una de cada 4, segons com, són de vi català. Llavors aquesta tendència s'està invertint, estem en aquest camí, estem intentant explicar encara més, els cellers volcar-nos a poder explicar el nostre producte, que treballem amb varietats autòctones, aquí a la Gravera, ho fem amb Garnatxa, ho fem amb Monastrell, és una mica les varietats de tot l'arc mediterrani, des del sud de França, Catalunya, la Garnatxa entra una mica a l'Aragó, la Monastrell arriba fins al País Valencià, però són autòctones d'aquí. Nosaltres hem trobat a la Vinya Vella, aquest projecte vam decidir buscar unes vinyes, buscar veure si havia quedat alguna cosa, a diferència com dic, de França, que van mirar de conservar aquestes vinyes velles, aquí malauradament es van arrencar, però vam tindre la sort al poble de Castelló de Farfanya trobar menys d'una hectàrea d'unes vinyes de 125 anys. Llavors vam trucar a l'INCAVI, que és l'Institut Català de la Vinya i el Vi, que va fer els estudis de les varietats, n'hi ha 12 de diferents, perquè abans antigament es plantava una mica el tresbolillo, llavors tot s'acaba ajuntant. El més curiós del cas és que les que més s'han replicat són la Garnatxa, la Monastrell, la Xarel·lo, la Macabeu, però no hi ha ni Cabernet, no hi ha Merlot i ni tan sols hi ha Ull de Llebre, Tempranilla.
Penso que aquesta vinya és patrimoni i que nosaltres ara, durant aquests, esperem un període de temps llarg, transmetrem i estem intentant conservar i treballar-ho a més amb àmfores i buscar una mica la forma tradicional d'unes vinyes que són absolutament monuments i realment místiques, espectaculars. I val la pena, m'imagino, entrar en aquest tema perquè fer un Cabernet Sauvignon bo el fan a Xile, el fan a la República Sud-africana, el fan a Austràlia, el fan a França, òbviament, i aquí també, però just costa competir contra... En canvi... Res a dir de totes aquestes varietats, que a més cupatgen molt bé i que s'han arraigat i que s'han adaptat molt bé i que poden donar grans vins també aquí, però pensem que l'expressió i la que millor s'aclimata, i sobretot també en el nostre terreny, que és molt de còdols, molta pedra, realment un espai que... Però la vinya és el terreny que estima, eh? Sí. Llavors la garnatxa és la que millor s'adapta, per climatologia, no hi ha dubte. Ara mirem pel... no sé si acabar amb l'altre, Josep, que potser que acabem de dir una miqueta... El que dèiem és el tast, és un vi, el que dèiem, és un vi potser diferent al que la gent últimament està acostumada, però bé, jo crec que... I per què el pot voler la gent? Que clar, que no l'està tastant. Home, és un vi super refrescant, és a dir, ja d'entrada ja podeu veure el color, no té tant color, aquella intensitat de les cabernets, merlots i aquestes varietats foranes, no? Amb nas és molt suau, és molt subtil, és a dir, va donant aromes, va donant fruiteta, però mica en mica, no és aquella explosió, i en boca té una frescor bestial, vull dir, per la zona on ve, pel clima que té, per l'elaboració i per les varietats, no? Manté un nivell d'acidesa que fa que el vi t'ompli tota la boca, no? Vull dir, realment és... I llavors no et molesta absolutament, vull dir, té acidesa, té frescor, però no et molesta cap nota de verdor. Que això a vegades és perillós, no? És a dir, a vegades quan et poses el vi a la boca i dius, ostres, és com verd, no? És com sec. No és la sensació. I seria un vi jove i que fins i tot per beure el podríem refrescar una miqueta, és a dir, servir-lo no als 18 graus dels vins amb cos, sinó servir-lo tranquil·lament a 14 graus, entre 12 i 14 graus, punt de nevera i fresc i boníssim. L'altre, de Celler la Gravera, que ja heu vist que té una àmplia gamma, passant per aquests 125 anys de la pell i ara anant a aquest producte... Per acabar, donar un toc dolç, que ells també elaboren dins d'aquesta gamma que tenen un vi que en diuen Honra Vi de Pedra, és un vi dolç, un vi blanc dolç fet amb garnatxa blanca. Aquí estem molt acostumats a tastar moscatells, fins i tot a tastar potser algun vi de Valls de Jerez, Pedro Ximénez i tal. I bé, aquí tenim l'altra versió, amb una garnatxa blanca, un vi generós, un vi dolç, per acompanyar postres, i una mica la idea és la mateixa, és dolç però no és empalagós, és a dir, té aquest punt d'acidesa que això s'aconsegueix en gran part gràcies al clima, també, i a la varietat, que et manté la frescor, endolceix però no enfarfaga. Fet com, Sergi? Què ens n'expliques? Doncs bé, el Josep també ho coneix molt bé, ho ha comentat una mica, és aquesta fusió de la varietat autòctona, garnatxa blanca, mitjançant un treball històric, que és el treball amb soleres i criaderes que fan amb els olorosos i amontillados al sud, a la zona de Jerez. Llavors deixem aquest vi que faci una solera i una criadera, i per entendre'ns vam decidir començar amb la nostra pròpia solera i vam començar el 2009, amb la qual aquest vi que estem tastant és una combinació d'anyades 2009, 2010, 2011 i 2012. El vi està aproximadament uns 24 mesos amb barriques i a l'hora d'embotellar només es treu una part de la bota. Llavors veiem aquest color més pujat, a diferència de l'Honra Blanc, és un color més àmbar, perquè el vi s'ha deixat, la bota no s'ha emplenat, la bota de vi, i hem deixat que actuï aquest procés d'oxidació. Llavors aquest procés d'oxidació ha fet que el vi ha anat agafant color. I el que veiem aromàticament, penso que el Josep ens pot parlar. És molt xulo, perquè combina aquests punts de dolçor, de fruita dolça, de fruita madura, de préssec que té. Fruita madura, sobretot. Amb orellanes, amb aquesta fusta, però molt suau, molt ben donada, que no molesta gens ni mica, i que llavors en boca es combina aquesta dolçor, l'acidesa i
la base, aquesta fusta que, hòstia, el fa un vi molt complet. No Per farfaga en acompanyar postres. absolut, i és això, seria així Sí, sí. com en un programa anterior dèiem el tema de que la gent fa Això servir mateix. cava brut o Doncs brut això nature és per un vi, postre. és No, un vi ideal per postres. això és un vi ideal. I podem jugar amb algun plat, amb el foie, per exemple, ara em ve al cap també hi pot anar bé aquest vi, doncs perquè dona molt joc, no? Perquè té potència, és a dir, no és un vi allò dèbil, sinó que té potència i pot donar molt joc aquest vi. Aquesta sí que és una tradició que potser a Catalunya s'havia perdut o no teníem massa, que hi havia el vi ranci o la mistela, però... Són vins extraordinaris i molt macos de mantindre i de recuperar. És patrimoni, no? És igual que aquestes vinyes, és patrimoni, aquesta feina. Sí, de fet, crec que vins rancis, misteles i tal, seria una mica l'equivalent aquí dels vins de Jerez. El que passa és que, costen, per part del consumidor, costen. És per a una bona ocasió, com sempre els vins, jo crec que trobaríem sempre un vi per a qualsevol ocasió i això és el que intentarem demostrar a través d'aquest espai des del Petit Celler. Agrair-li al Sergi Garcia del Celler La Gravera que ens hagi acompanyat des de Costers del Segre. Tornarem algun dia a veure'ns segur amb aquesta taula, amb més productes, tastar qualsevol d'aquests grans vins que feu. Fins a la propera. Moltes gràcies. I amb el Josep Pellegrín, doncs això. Fins la propera. Fins la propera, que tindrem una nova oferta interessantíssima perquè vostès s'apuntin, tastin i ens comentin algun dia què els hi ha semblat. Fins a la propera, doncs.